En nom del grup mixt té la paraula el senyor David Fernández. Bon dia a totes i a tots. En nom de la CUP Alternativa d'Esquerres, saludar també, òbviament, totes les entitats, les que hi són a dins, les que hi són a fora, als barris, a les comarques, les 4.200 entitats que el passat octubre, en el Dia Internacional per l'Erradicació de la Pobresa, presentaven el seu programa de Pobresa Zero, però en la presentació de per què hem signat conjuntament amb el grup socialista i amb Iniciativa per Catalunya Verds Esquerra Unida i Alternativa 10 apunts. El primer que cal és parlar de les coses, trencar la invisibilitat i passar de l'abstracció a la crua evidència. Ahir el conseller ens parlava de fer un debat serè i amb els peus a terra. Posarem els peus a terra, per suposat, i intentar fer una radiografia i una cartografia del que són avui la pobresa, les desigualtats, l'exclusió i la injustícia social a casa nostra. Quina és la incidència i quins són també els rostres de la desigualtat. Des de la nostra prèvia fonamental, que és que la pobresa no és res més que la violència estructural del sistema. Això no ho diu la CUP, ho deia Paulo Freire fa molts anys, a l'Amèrica Llatina, però sí que és el moment de parlar d'allò que no se'n parla ni als mitjans de comunicació ni molt sovint als espais de poder. De què parlem quan parlem de rostres de desigualtat, de pobresa, d'injustícia social? Parlem de dones en llars monoparentals, parlem de dones vídues, parlem de joves a l'exili exterior, però també de joves a l'exili interior, als nostres barris, parlem dels altres catalans del 2014, parlem de la nova pobresa assalariada, això que ha popularitzat Frau Merkel a Alemanya, i parlem d'una societat profundament injusta i desigual on, i aquest és el segon apunt que volíem compartir en aquest inici del ple monogràfic sobre pobresa, on lluny d'erradicar-se, de disminuir i de minvar les desigualtats, estem en un escenari d'aprofundiment i de caiguda lliure. Com s'ha dit, i també un apunt, un parèntesi per reforçar el que deia abans la portaveu d'iniciativa de la Dolors Camats, nosaltres també volíem que hi fossin les entitats, sobretot perquè se les escoltin, perquè si ens hem de posar d'acord, la primera és un diagnòsti comú, i si no hi ha una diagnosi comú és més complicat posar-se d'acord. I són les que tenen més sensors, les que tenen més ulls, més oïdes davant la sordesa a vegades i la ceguera del poder per explicar-nos què passa avui a casa nostra. La realitat és que, com s'ha dit, la pobresa és més intensa, és més extensa i és més severa, que els rics són més rics i els pobres més pobres. Les últimes dades de l'índex de Gini de la crisi cap aquí així ho palesen. Els més rics són més rics, els percentils dels més rics acumulen més i la pobresa severa és la que més ha augmentat. Una taxa d'exclusió i d'exposició a l'exclusió social del 34,30% i una taxa de pobresa del 29%. Sí que és veritat, tercera reflexió, que la pobresa és conseqüència directa de la política i sobretot de les polítiques socials i econòmiques. En 30 anys hem fet un triple salt mortal del consens social, del constitucionalisme de postguerra. Hem passat al consens de Washington al final de la dècada dels 70 i avui estem en les polítiques criminals d'austeritat. Mateu 12-13, l'hem citat moltes vegades en aquesta cambra, malgrat siguem ateus declarats, a qui més té, més se li donarà, i a qui tingui poc, se li prendrà tot. Això és el que està passant avui a la Unió Europea i també al castigadíssim sud d'Europa. No a tot el món. No a tot el món, perquè després m'hi referiré a unes declaracions del conseller Puig aquest matí sobre les tendències del món. Per tant, hora també d'assenyalar responsabilitats i del rei nu, que moltes vegades jo penso que la crítica més dura, avui parlarem de pobresa en un context òbviament difícil, econòmicament i financerament i socialment difícil,
però la crítica fonamental a uns i a uns altres, a totes les formacions que han passat per govern en els darrers 36 anys de democràcia, és que la pobresa a casa nostra ha sigut estructural des del final de la dictadura franquista. I quan hi havia vaques grasses, tampoc va haver-hi polítiques de transformació social que anessin a erradicar l'origen de la pobresa, que no és res més que una profunda desigualtat social en tots els àmbits de la vida pública i privada. Si agaféssim una gràfica de com ha evolucionat aquesta pobresa estructural en els darrers 34 anys, veuríem per què no ha minvat. És veritat també, i és la voluntat d'aquest grup també, agafar el que diuen les entitats, per suposat són les autèntiques protagonistes, aquests 7 punts que assignaven 4.200 entitats el passat octubre, que són blanc sobre negre, la ILP sobre renda garantida de ciutadania o qualsevol altre format de renda vital, i l'altre, permeti'ns una reflexió, quarta reflexió, que és els danys col·laterals, que és una metàfora. Si durant molts anys hem hagut d'escoltar que estàvem en una societat dual o trial dels 3/3, pensin que un pont s'aguanta per la fortalesa dels 3 pilars. El tram més feble és el que decideix el futur del pont, és a dir, és el que decidirà el nostre futur col·lectiu. L'altre, mal ens pesi, pensem que hi ha hagut un mal començament. El conseller de la vicepresidència va dir un debat serè, documentat i amb ambició, per això volíem que s'escoltessin les entitats, tant de bo sigui així, tocant de peus a terres, amb els somnis sempre agosarats, però que no convertim el debat de les dificultats del 30% de la nostra societat en el debat sobre les dificultats de la política econòmica del govern. I no ho fem i no ho utilitzem com a excusa. L'altre també, com s'ha assenyalat, maldar per les declaracions que abogaven pel final de la cultura del subsidi, caldria dir de quin subsidi, a les elèctriques, a les nuclears, a rescatar bancs, perquè suposo que això també és cultura del subsidi, i parar la mà amb recursos socials que són nostres per rescatar bancs. És el que passa i és el dilema del nostre temps. Quan es rescaten bancs s'enfonsa la gent, i el dilema fonamental avui de qualsevol govern del sud d'Europa és si tria que la prioritat és la gent o que la prioritat són els mercats. I finalment, el conseller Puig aquest matí, si no el cito malament d'oïdes, ha dit que la temporalitat és una tendència del món global. Bé, també són trending topics els suïcidis a les famílies desesperades, i també és trending topic, malgrat en espècie, la guerra. Vull dir que aquest discurs de resignació, d'impotència, d'incapacitat, no pot ser, és magnificar la reculada de la política i la seva submissió als mercats financers. 6. I per canvis de futur. La Teresa Crespo deia noves situacions, noves respostes, i calen noves respostes. La caritat és una deriva. És una deriva classista i nosaltres no volem parlar de caritat, volem parlar de solidaritat. Les polítiques contra la pobresa no poden ser ni una marató ni un número de la grossa al Nadal. Si ens posem així, també cal parlar d'una societat amb recursos escassos, però també cap a on els deriva. Aquest país, ho hem dit, ha pagat en els darrers 6 anys 9.701 milions d'euros només en interessos del deute. Només en interessos del deute. Molt més del que s'ha retallat des d'aleshores fins avui. Aquest és el frau i aquesta és la trampa. I si ens posem així, finalment, si no hi ha conclusions, haurem de demanar un altre ple monogràfic, que sigui un ple sobre extrema riquesa, especulació financera i polítiques econòmiques, perquè al final, si és un debat de recursos, haurem de dir qui s'està portant els nostres recursos que hem pagat tots. Sobre les propostes, nosaltres, com sempre, parlarem de a curt, a mig i a llarg termini. A curt, mesures que no costen un duro, començant per la descriminalització de la pobresa i per la mirada atàvica classista contra la pobresa. Que tots els que són alcaldes aquí deroguin les seves classistes ordenances del civisme. I, òbviament, atendre l'emergència social. A mig, noves respostes amb la implicació de tots, i tots és tots, institucions, governs, societat també. Nosaltres apel·lem a les xarxes de suport mutu i de solidaritat i enfortir el potencial col·lectiu i, òbviament, a llarg termini, disputar l'ofensiva neoliberal. En un context on tots els indicadors europeus i internacionals, també catalans, no deixen de dir una veritat nòmada, que el capitalisme senil avui és una fàbrica de pobresa, de violència i de desigualtat. 48 hores per capgirar aquesta tendència, per demostrar que la política està encara avui per sobre de mercats o que ha sucumbit als designis de la troica. Qui tria les prioritats? Les hauran de triar vostès, el govern de la Generalitat, i nosaltres esperem que el debat serà útil, real, si és tangible socialment, tangible políticament i materialitzable econòmicament. Un minut per 3 cites, ja que darrerament es parla molt de Nelson Mandela, condemnat per terrorisme, per cert.
Una nació no s'ha de jutjar per com tracta els ciutadans en millor posició, sinó com tracta els que tenen poc o gens. Nelson Mandela, de nou, a Uganda, sobreposar-se a la pobresa no és una tasca caritativa, sinó un acte de justícia. Com l'esclavatge o l'apartheid, la pobresa no és natural, sinó que es deriva de l'acció de les persones i, en conseqüència, superar-la i erradicar-la només és possible a través d'accions polítiques. I, finalment, retornant, com hem començat amb Paulo Freire, la pobresa és la violència del sistema, dir que els homes i les dones són persones lliures i no fer res per assolir que així sigui és una autèntica farsa. Gràcies.